Edgar Tarrés, molt bon dia. Molt bon dia, Mercè. I benvingut en aquest dia diferent, especial, canvi d'horari, de tot. Ja m'he perdut una miqueta. Sí, primer de tot, a veure, agrair a la Rosa que ens ha cedit el seu espai, el seu temps, perquè avui li tocava amb ella, però bueno, avui tenim... Està encantada, la Rosa Ramiro. Segur. Bon dia, Rosa. Avui tenim una convidada molt especial, la Carla Zaplana, i clar, amb la seva agenda, doncs, havíem de fer malabars. Mira que feia temps que la perseguíem, a la Carla, i vam dir, quan estiguin aquí, l'hem de pescar sí o sí, com sigui. Sí, recordo quan va sortir tot el tema de Can Xiquet, doncs van dir, hem de venir i hem de promocionar i l'hem de tenir aquí, perquè clar, a veure, si fos algú de Barcelona, de Madrid, on te sigui, potser pot costar, però ostres, ja que és de l'Empordà, aquesta petja no la podem. I que fa 4 dies també la teníem al cicle de dins de Roses. I tant, vam gaudir molt amb la seva xerrada. Carla, què tal? Ai, encantadíssima d'estar aquí amb vosaltres. El plaer és nostre, Carla. Ha costat, però aquí estem, Molt bé. De cul, no? Suposo. Bueno, sí, de cul, de cara, de com sigui, però he anat bastant ocupadeta, molt contenta, no em queixo per res, realment és tot fent coses que m'apassionen, no? Seguir compartint el missatge aquest de salut, cada vegada més holística, i molt contenta de fer de la meva professió que sigui la meva vocació, no? Perfecte. M'agradaria començar parlant d'això, no? De la teva vocació. Tu ets, ara comentàvem, no? Ostres, tu ets molt jove i ja portes temps amb això. Com vas començar i per què? Què et va dur a interessar-te pel tema de la nutrició? I no només la nutrició, perquè bueno, ja ho adelantarem, però la nutrició com a camí, no? De fet, de vida i d'aquesta recerca. Sí, mira, jo crec, ara que estem aquí, no? I parlant una mica dels orígens, jo crec que tot va començar quan era molt petitona. No, diuen que abans dels 6-7 anys doncs tot el teu subconscient es comença a crear i allà marca el que serà tota la teva trajectòria. I precisament a Mollet de Peralada els meus avis tenen una caseta de fusta i allà hi passava molts caps de setmana, molts estius, i recordo doncs, pujar sobre els arbres, menjar la fruita allà directament, els horts, jugant amb totes les plantes, amb els enciams, amb els cargols, no sé, tot això em començava a entrar, no?, dintre del meu caparró. I ja com vaig començar a aprendre a llegir, me'n recordo a casa que hi havia com una col·lecció d'aliments saludables i et posaven les fotos i les seves propietats i em cridava molt l'atenció que aquells aliments tan bons, d'aquells colors tan llampants i tan dolços, que a sobre doncs, portessin coses bones per al cos, no? I jo crec que aquí ja em va calar tot. I jo tenia molt clar que volia estudiar business, que volia ser empresària, que volia viatjar pel món fent com així, no?, negocis, fins que va arribar el moment d'anar a la universitat, que va haver-hi un canvi molt a dins meu i dintre de casa i tot plegat, i vaig dir, uix, no, jo vull alguna cosa com més, no sé, més humà, no? Sense treure mèrit a altres coses, però no sé, com més en contacte amb mi i amb les persones i l'origen, no? El que som de veritat. I aquí em va tornar a ressorgir tot el tema de la nutrició. Però bueno, tenia en ment que havia d'estudiar una carrera universitària perquè és com el que t'inculquen a casa, no? El que toca. El que toca, no? Escola, institut, universitat i... Bueno, i llavors què feia, no? Si la nutrició no tenia ni idea, doncs que això seria o podia ser, o era una carrera universitària, no? Fins que, bueno, vaig replantejar-me què fer, perquè veia que això del business, pues, no en aquell moment, que no vibrava amb mi ja, i vaig veure literalment que a les llistats de carreres o opcions a fer a Barcelona hi havia dietètica, grau de dietètica i nutrició humana, i vaig dir, doncs aquesta és la meva, això és una carrera, he de fer una carrera, no?, diuen la família, doncs aquesta és la meva. I així va ser com em vaig començar a posar en el món de la nutrició i la dietètica humana i vaig estudiar-ho doncs, als 4 anys a la Ramon Llull, a Barcelona, i vaig aprendre molt, no?, a comptar calories, a saber tractar malalties com a alleugerir els símptomes de moltes condicions mèdiques i tot plegat, i molt agraïda. Però va ser realment quan vaig creuar el xarco, l'Atlàntic, que me'n vaig anar a viure als Estats Units, just un mes després de graduar-me, que en allà jo crec que va començar molt el meu camí més cap a una alimentació més conscient, més també basada en productes d'origen vegetal, i aquí va començar més la meva passió amb tot això, no?, amb el missatge que avui en dia estic compartint. I bé, doncs en allà tots
tenim una mica de nocions de com són les persones, com és l'alimentació en el país americà, no? Amèrica del Nord, i als Estats Units, i sobretot allà on vaig anar a parar, que eren els estats més sureños, no? Com Carolina del Nord, que tenen una mentalitat així més country, que en diuen, no? Més típica, de fast foods a les cadenes de cotxes, o sigui, unes cues amb cotxes a les 6:30, 7 del matí al McDonald's, a Wendy's i totes aquestes cadenes de menjar basura. Això era una realitat, no? Era com molt fort. I bé, allà va ser on vaig fer aquest més cop de cap i vaig dir, ostres, és que la població està emmalaltint per al tema de l'alimentació, tot això que estan posant dintre el seu cos. Som el que mengem, i ho crec firmament, no? Jo també vaig començar a experimentar alguns símptomes, no? Com inflar-me, més granets d'acné, els meus nivells d'energia van baixar en picat, tot i que no estava ocupada, perquè en aquell moment no podia treballar professionalment, no? I podia dedicar-me tot el temps per mi, però estava com molt decaiguda. Llavors, va ser començar a endinsar-me una mica amb la recerca de buscar coses més a nivell més holístic, no? Vaig començar a aprendre sobre els sucs verds, a seguir doctors de medicina integrativa que integren més pràctiques més holístiques o acupuntura o tenen a veure també o tenen en compte el tema de les emocions i res, aquí jo vaig començar-los a seguir, començar-ho a aplicar en mi, a compartir-ho amb els meus pacients, a les xarxes socials i així va ser. Molt resumidament, aquest va ser el camí. Un camí que bé, tu parles molt, recordo la xerrada de Roses, de fet anava molt enfocada al tema de la, diguéssim, reconnexió, no? Tornar a la Terra, i aquí hi ha com un missatge espiritual, jo crec que bastant potent. Sí. Val? Com lligues? Mira, per mi va ser tot un inici, sempre, i ho vaig compartir a Roses, no? Jo crec que la nutrició és el primer pas o és un dels... o el primer pot ser un primer pas, o per mi és la part com més material de l'espiritualitat, no? Perquè realment no, tenim aquesta ànima, tenim aquestes emocions amb nosaltres que portem en la Terra o en aquesta vida real o material dintre d'aquest cos humà, no? I aquest cos humà s'ha d'alimentar o s'ha de cuidar per que sigui aquest vehicle. Llavors és a través de l'alimentació, una alimentació més neta, el menjar net, una alimentació més natural, que podem fer que aquestes emocions i aquests pensaments i aquesta ànima es pugui expressar en el seu màxim potencial, no? Quan ens alimentem d'una manera artificial, amb productes processats, sucres i farines refinades, amb productes químics, tot això va malament per nivell bioquímic, no? Per la nostra salut física, perquè són productes tòxics que es van acumulant, però també és com que fa com una capa, és com si fos una ceba, no? I tot això va tapant el que és el teu cor o la teva essència. I realment per mi va ser fer aquest canvi d'alimentació. Jo a Catalunya menjava tot tipus d'aliments i quan vaig fer el canvi, quan vaig marxar cap allà, també al veure la qualitat dels aliments allà als Estats Units, i va ser on vaig començar a endinsar-me en el món de seguir una alimentació més basada en plantes, no? O coneixerem més comúment com vegana, exempta de productes d'origen animal, i va ser com un despertar d'alguna manera, no? Mica en mica, d'anar-me trobant una mica més amb la meva essència. Va ser com l'inici del meu camí cap aquí. En aquell moment també va ser com vaig començar, o va despertar el meu interès per al ioga, la meditació, el qüestionar-me moltes preguntes, no? Què faig? Què vull? Quin camí vull escollir? Tot i ser, sí, molt joveneta, no? Acabada de fer la carrera, però no sé, em van venir moltes preguntes d'aquestes així existencials en un moment que estava així com perduda i vaig veure que era això, no? I que l'alimentació no només et fa estar bé a nivell físic, però a nivell emocional t'ajuda molt a reconnectar amb tu, no? I jo ho veig agafat de la mà. O sigui que d'alguna manera l'alimentació, o sigui, alimentar-te degudament, te va portar a descobrir-te per dins. Jo li dono molts mèrits a això. Sí, i a més el tema de cuidar-te, el que et poses en el plat, no? Uns hàbits saludables, també et fa reconnectar amb tu mateix, és un acte d'amor propi, no? Respecte cap a tu. Llavors, tot això et porta a fer arrels en tu mateix. Sí. Clar, seria com que com fas les coses ben fetes i les fas amb consciència, t'obren.
Sí. t'obres a noves experiències, a noves coses que realment t'aportin a algú això, no? Que no es pot explicar d'alguna manera. Quan la gent pregunta, però i això? L'únic que puc dir-te és prova-ho. No tens res a perdre i molt a guanyar, no? Hi ha coses que no es poden explicar, simplement les has de viure tu en les teves pròpies carns. I crec que és això, no? En èpoques que, bueno, ara ho dèiem, no? Vaig molt amunt i avall i aquest cuidado interior de vegades no és tant com un voldria, però sí que ho he vist, o en moments que he pogut estar com més centrada en això, veus els resultats. Quan et cuides tu cap endintre, és una projecció també cap a fora, no? I veus com tot flueix més o tot va arribant amb més harmonia, amb més tranquil·litat. Sí, això és cert. Hem de prendre més d'aquesta medicina, tots plegats. Jo crec de totes maneres que s'està fent molta feina darrerament, no? I que ho vas notant mica en mica, sobretot gràcies a les xarxes socials, a tota la feina que també estàs fent dins la teva comunitat, i això crec que ho estàs apreciant. I és per estar-ne prou contents i satisfets, que anem avançant. Sí, és molt xulo, no? Doncs poder haver formar part del cercle cap endins allà a Roses i parlar d'aquests temes, de conèixer-vos a tots vosaltres, tot el que s'està fent aquí, no només a Califòrnia o a altra punta del món, no, aquí a casa també tot això va creixent i cada vegada que estic aquí a Catalunya de visita veig que tota aquesta consciència és més compartida, no?, amb molta gent i és molt xulo. Jo crec que... Veus diferències de llocs? Clar, allò, Catalunya, resta d'Espanya, o fins i tot, o Catalunya, o Espanya, Estats Units, o altres llocs, perquè tu no als Estats Units, estàs a molts llocs. Veus diferències? Sí que hi ha moltes diferències. Sí que hi ha moltes diferències, i tot... de sota arrel sempre hi ha la cultura, no?, i la història que una societat porta, i llavors, doncs sí, pots entrar en el tema de l'espiritualitat, però portes aquesta càrrega o aquesta història de sota arrel, no?, i a la qual, doncs, comences a introduir-hi el món de l'espiritualitat, per exemple, no?, però venim d'històries molt diferents, els maies, o els ibers, o els indis apatxes, no?, per exemple. És com... És molt diferent en aquest aspecte, però també, no sé, hi ha gurus, no?, que se'n diuen, però aquesta paraula no m'agrada gens fer-la servir, la veritat, perquè no hi crec. Tots som igual, al cap i a la fi, no? Però sí que hi ha, doncs, cultures, o en països com, per exemple, els Estats Units, que hi ha molta gent que parla més obertament de tot això, sense vergonya o sense pors de, el que diran, no? I aquí jo crec que ens ho reservem moltíssim per al que diran, per si està castigat, per si... I encara anem de puntetes. I en allà, doncs, la gent té molt descaro i parlen obertament de tot. No hi ha cap problema, no? No hi ha cap problema. Clar, aquí sempre hi ha la cosa aquesta, no? Dir, bueno, segons què, doncs... Exacte. Ser molt correctes, no? Sí. Clar, aquí hi ha una tradició, suposo, catòlica encara bastant... Sí. Jo crec que això influeix molt. Però, bueno, que estem en el camí, sí, i cada vegada més, i això és molt bonic, perquè realment veus que la gent en té gana de tot això. Fas un petit event que dius, bueno, per a 20-15 persones, i pam, se te'n presenten 100, no? Doncs ara, si a cas parlarem, després de la pausa, parlarem d'aquest gran event, no petit, sinó gran event que farem a Can Xiquet el dia 31. Super. Sí, perquè queden segons, que arribem al punt de les 12 del migdia, i després continuem amb tu, Carla Zaplana. Gràcies. A Ràdio Vilamajor. Continuem en directe, 12 minuts passen pràcticament ja del punt de les 12 d'aquest migdia. Quines converses més interessants que teníem fora micro, i que sí, Edgar? Sí, estima dir. Aprofitant el temps. On estàvem? Vale. No, havíem parlat del seu recorregut, tot plegat, i havíem acabat parlant de Can Xiquet, no?, d'això, dels events. De fet, ara, fora micro, estàvem parlant de la consciència, de que cada cop doncs, sembla que la gent està més posada i que té més inquietuds en tot això, no? De fet, l'any passat vàrem fer la primera nit wellness a Can Xiquet, va venir la Joana Frigoler, una coach, i va ser molt interessant, i la veritat és que va haver-hi molt bona resposta, i van dir, doncs l'any que ve doncs, ho hem de tornar, no? I doncs aquest any doncs, tindrem la Carla, i estarà més enfocat al tema espiritual, veritat? O sigui, suposo que parlaràs, evidentment, del que has dit ara, però de quina manera podem ajudar a despertar la gent, creus tu?
Doncs... I per què? I per què s'ha de despertar la gent? Bé, jo crec que per mi, no, seguir aquest camí espiritual, fer-te aquestes preguntes, no, i qüestionar-te moltes coses, per mi és el que dona sentit a la vida, al cap i a la fi, perquè si no és com que vas seguint sempre tot el mercat per la societat, no, vas seguint, no, creixes, allò, doncs el que deia, no, vas a l'institut, després a la universitat, després has de buscar una bona feina amb una multinacional, que et paguin bé, a la casa, el cotxe, el marit, els nens, tot, no? És com que no et planteges per què estàs aquí, no? ¿Para qué, no? ¿Para qué? I aquest és el gran què. Tots hem vingut aquí amb un dharma, no? amb una missió o un objectiu a contribuir d'alguna manera en aquest planeta i si no ens escoltem, farem el que els altres volen, no? O el que ens marca la societat. Llavors, empoderar-te en el sentit de l'alimentació, que és el més bàsic, que és el que ets, perquè cada una de les nostres cèl·lules és matèria orgànica i es fa d'allò que menges. Prendre cura d'això doncs, ja és una manera de prendre consciència del poder que tens tu en tu mateix i en les teves decisions, no? I poder-te escoltar. Llavors, per això deia, no? Que la nutrició per mi és aquest primer pas o el primer pas més cap a l'espiritualitat, no? És una manera d'agafar les riendes de la teva vida. Creus que la gent que, diguéssim, que no busca aquest camí de recerca, introspecció i descobrir aquestes noves dimensions que tenim dins, té sentit la seva vida? Sí. Tothom està aquí per alguna cosa, no? I ja sigui per ajudar altres persones que sí que prenen aquesta consciència en aquesta vida, doncs sí, jo crec que tot ànima ve a fer un treball, no? Encara que hagi desperti més aviat o més tard o no en aquesta vida, tots hem vingut a fer un treball o a contribuir en el camí dels altres. Jo crec que sí. I alguna cosa hauran evolucionat d'alguna manera, per petita que hagi sigut. Crec que tota vida té sentit. Això sí. Perfecte. De fet, a Can Xiquet una de les coses que farem serà, obrirà, diguéssim, la nit, l'obriràs tu, precisament parlant i de la teva experiència, del que, no descobrirem perquè si no la gent vingui a Can Xiquet, que serà preciós, evidentment, a part que serà molt bonic i molt maco. Sí. I l'entorn ho és, no? Hi ha convida a l'entorn. L'entorn és increïble. Doncs hi haurà la xerrada primer de la Carla, on deixarà anar cosetes perquè la gent d'alguna manera comenci a fer aquesta mirada endins. A Can Xiquet després oferirà 15 plats de degustació. Amb aquesta línia, imagino, també, no? De la filosofia, com limpio. Exactament, i després acabarem això amb una meditació sonora, precisament perquè tot allò que hagi pogut explicar la Carla i la gent que hagi pogut anar tastant aquests diferents plats, puguin anar com integrant tot això en el seu interior. L'idea és oferir com aquesta gran experiència per un costat intel·lectual, per conèixer, que ho sentin, que ho experimentin, que ho suportin cap a dins i surtin d'allà una mica... Justament, mira, l'altre dia em vaig trobar un que va venir, un noi, que eren poquets, t'asseguro que, no me'n recordo, cap a 60 que hi havia 4 o 5 nois només, no? I jo no el vaig reconèixer, però ell sí, i parlava ostres, encara me'n recordo, i dic, aquest any torna perquè serà més canyero encara, però em va parlar d'això, de les sensacions, no? Perquè a vegades fan coses com anem a meditar o anem a fer no sé què, i aquí, clar, anem a oferir el que deies tu, no? Tota una experiència integral que involucrarà això, tots els nostres sentits, sensacions, percepcions, a nivell intel·lectual, i això penso que serà molt xulo. Sí, no en tinc dubte. No? I tant. Amb aquest fi de festa que ens faràs. A veure, no, farem tots, farem tots, tot formarà part de lo mateix. Un altre projecte teu, el de Té Gust, aquí estem ara tots bevent el Té Gust, que tens una línia de que aquesta marca de la Bisbal... Sí. De casa. De casa, evidentment, de l'Empordà, d'on queda l'Empordà, això? Tot cap a dins, doncs és aquesta empresa, no?, amb grans valors socials, que estic encantada de poder col·laborar amb ells, i a finals de l'any passat vam treure aquesta línia de col·laboració Té Gust amb Carla Zaplana,
I tenim una línia d'infusions. Les receptes estan inspirades en els meus viatges, no? Els vaig passar una mica així les receptes d'allò que havia après en cada un dels viatges, i de moment n'han sortit 3. Han sortit Mediterranean Spirit, que de fet això no és un viatge, aquest és el meu origen, no? L'esperit mediterrani. Després hi ha el Mayan Soul, no? Aquesta ànima maia, que és doncs la meva experiència a Mèxic i on he viscut, un país que estimo molt i on he viscut també. I la tercera és la Indian Passion, no? Passió índia, i perquè el meu viatge a la Índia va ser brutal. És el que més, jo crec que el millor de tots que he fet, i no em queixo de la resta. Tots han sigut meravellosos, però aquest va marcar moltíssim. Llavors, de moment han sortit aquestes 3 infusions, i també hi ha la línia de lattes, no? Que són aquesta preparació feta amb cúrcuma, el cúrcuma latte, que és cúrcuma amb un toc d'aroma de taronja, és el toc diferencial, per fer-te un cúrcuma latte o un golden latte, molt típic també de la medicina ayurvèdica. I també hi ha un matcha latte, que és el matcha, el te matcha, no? més asiàtic, més japonès, que també té un toc una mica de cacau, no? La part especial, i això es prepara amb llets vegetals, i és com un capritx de mig matí, o per l'esmorzar, o a la tarda, o abans d'anar a dormir, que també queda superbé. I bé, doncs ara n'estem disfrutant un, ara mateix. I tant. Has parlat dels viatges, no? Aquests tests que una mica venen diguéssim, a agafar l'essència d'aquest viatge. Suposo que els viatges per tu han sigut importants a la teva vida. Moltíssim. Com comentava abans, no? Des de 2010 que vaig marxar de Catalunya, que no he parat. No he parat. He viscut molt dintre dels Estats Units, però igualment dintre dels Estats Units he viscut en 1, 2, 3, 4, 5, 6 estats diferents. I cada estat és com si fos un país diferent, no? És com si fos a Europa i vius a Finlàndia o vius a Portugal. No tenen res a veure, no? Doncs he pogut viure en tots aquests diferents punts. Després he estat a Puerto Rico, he estat a Costa Rica, he estat a Mèxic, he viatjat per molts llocs, i per mi és la gran universitat. Dic que la nutrició és una de les meves passions, la número 1 és viatjar i conèixer noves cultures. I això crec que m'ha obert molt la ment, no? I veure que no som el malic del món, i molts ens ho creiem, no? Quan no sortim de casa, i el nostre no és més vàlid que el que està passant a l'altra punta del món. I això et fa... No? I també el tema de ser immigrant també t'obre molt la ment, no? De com la gent ho passa quan va a un altre país. No sé, t'obre molt la ment, i crec que has d'anar amb el cor obert també per rebre, no? No és fàcil, tot es veu molt bonic des de fora, no? Viatjar i amunt i avall. Estant a casa és una zona de confort, i tot és molt més fàcil, tot i que un s'ho ha de treballar, i sempre hi ha sacrificis, i sempre hi ha problemes i dificultats. Però fora et trobes amb el mateix, amb un país i un paradigma totalment desconegut, i això et fa espavilar moltíssim. I a mi m'agrada molt això. Jo crec que la meva zona de confort és estar fora de la zona de confort, ja li he agafat el gust. I, no sé, m'ha agradat moltíssim aquesta experiència. I i això continua, Però... Sí, no? Clar. Aquí hem parlat moltes vegades el tema dels viatges, això, com a sortida de zona de confort, de trobar-se senzillament perquè estàs... com es diu ara, estàs encarat amb coses que tu no coneixes, fora de la teva bombolleta, i això doncs et fan créixer, no? I a més suposo que deus haver descobert molts menjars nous. Sí, això també, gastronomies molt diverses, no? I dintre d'un mateix país. Realment, Estats Units és un país conformat per tantes cultures que he conegut gent de tot arreu del món, no? I que et convidin a casa a menjar, des de menjar nepalí, des de menjar coreà, des de libanès, i veure com ho preparen és molt xulo. Realment viatjava estant dintre d'un mateix país, no? I sí, visquent a Mèxic, les diferents regions, també conèixer els diferents tipus de menjar, a la Índia, a Costa Rica, a Puerto Rico, a Argentina, tot arreu per on he estat, no? Que veus veient
I realment som el que mengem, llavors veus també I suposo, el que... Carla, perdona que t'atalli, també deu ser una miqueta la font d'inspiració, no? Després de totes aquestes receptes que proposes, per exemple, en aquest últim llibre, que també en podem parlar una mica, si et sembla. Sí, així és, no? Va sorgint una mica toc mexicà, moltes receptes, i és, sobretot dintre de la meva comunitat Come Limpio, que on cada mes doncs, noves receptes així estacionals i planificacions de menús, hi ha un toc bastant llatí també, no? Perquè també tinc gent en allà que forma part de la comunitat, però també ho he pres molt així. Sí. Tot influeix, no? Igual en el llibre, no? Parlo una mica també de l'Ayurveda o de diferents temes. Jo crec que de tot allà on t'he anat m'he quedat amb diferents idees i això és el que ha conformat al cap i a la fi aquesta filosofia menjanet o Come Limpio. Ja que n'hem parlat d'aquest últim llibre, que és recent, perquè fa poquet, no?, que ha vist la llum poc abans de Sant Jordi, si no recordo malament, un mes abans. Sí, gairebé, sí, a finals de març va sortir a la llum, estic molt contenta, estic demanant llibres, necessito llibres per diferents events i no n'hi ha. Estan esgotats. Això és bona senyal, no? I estic molt contenta perquè realment és el llibre que ho resumeix tot, que engloba tot la meva visió de la nutrició. És un resum d'un resum d'un resum, perquè el llibre ha de tenir un número límit de pàgines, però sí que és un recull de tota la meva idea, la meva percepció sobre la nutrició, no? No només la meva percepció, sinó tots els estudis que he fet al marge de la universitat, sumant el que he fet a la universitat, no? Totes les meves formacions als Estats Units i arreu del món sobre una alimentació més enfocada, més depurativa, antiinflamatòria i més basada en plantes. Amb tota la informació i a més amb receptes, no? I que només amb cal receptes. fullejar el llibre i veure cada cosa que dius, uah, això ha d'estar boníssim. Sí, a més les fotos estic molt contenta, de Mary Torres i Albert Polo. També, mira, la Mary és de Roses. Sí? I fan una feina preciosa. Sobretot l'apartat de postres, Exacte, l'apartat de postres, perquè menjar saludable i menjar net també té molts capritxos, i també hi ha postres, dolços, xocolata i sí, no et quedes amb gana mai. Sobretot t'alimentes molt també per als colors, per la varietat i els gustos. Podem donar fe perquè una vegada precisament la Rosa, que també li agrada molt aquesta filosofia, va portar unes galetes de civada amb plàtan boníssimes. I ben fàcils de fer, oi que sí? Sí, amb uns minutets que les vaig portar que estaven calentetes i dic, tu que te les porto. I a vegades el que comentàvem aquí fora micro també, sempre busquem aquestes excuses, no? Per, que complicat que és això, que difícil. Mira, si jo ho faig és perquè és fàcil, perquè de temps no és una que vagi molt sobrada, no? I realment busques això, i busques quatre ingredients. És que unes galetes molt saludables que pots fer a casa és amb flocs d'avena, de civada, un plàtan madur, una mica de llavors de chia, ho barreges tot, tritures tot, o ben, ni triturant, simplement aixafant el plàtan amb una forquilla, si està ben maduret, li poses els flocs d'avena o de civada, perdó, i una mica de chia perquè acabi de quallar bé, i això ho poses, fas una massa i això ho poses a dintre el forn i ja està. Si vols, opcionalment li poses una miqueta d'essència de vainilla o li poses algunes xips de cacau, de xocolata i ja està. I són 3 o 4 ingredients i no necessites res més. I ja està. I molt més saludable que no pas qualsevol cosa que podem trobar al súper, que ens ho mengem nosaltres i a més els nostres fills, que no estem donant exemple. No, exacte. Així és. Sí, i tant. Hi ha nous projectes, Carla, a la vista que es puguin explicar? Bueno, nous projectes, com deia, jo crec que ara el projecte és alimentar-me jo. És cuidar aquest jo interior. Realment sí que m'estic enfocant més amb el tema una mica més la feminitat, no? La salut de la dona, el cicle menstrual de la dona, però també a nivell d'emocions, tots homes i dones tenim, llavors això també inclou a tots dos, i per tractar, no? Tenir més eines de com traumes, emocions estancades poden també impactar la nostra salut física, no? Igualment, i el nostre benestar i felicitat, que quan parlem de salut física, volem salut física per sentir-nos bé i ser feliços, no? Poder fer tot el que allò volem, però si tenim un impediment més emocional, tampoc no serem feliços. Llavors, tot el tema de les emocions, biodescodificació, tot això és el que ara mateix tinc entre mans i es tracta, jo crec ara, d'això,
mirar cap endintre, alimentar-me jo amb coneixement i bueno, aplicar aquests hàbits saludables de què sempre parlo, que de vegades en casa de herrero, cuchara de palo, no? Doncs, i més moguent-te tant, però sí, és posar això per després seguir compartint, no? I coses noves i compartir i seguir repartint. Que bé. No sé, Rosa, Edgar, anirem tancant. No sé, estaríem aquí molta més estona parlant amb la Carla. Primer el temps és el que marca i ella també té altres temes avui fora d'aquí i tampoc et volem marcar el temps. Com falta per acabar? Ivan, maestro? Uns 5 minutets, allargant. Sí. Vale. Com es diu ara? I t'has plantejat de fer allò, tenir un espai, un lloc on cuinar, on desenvolupar temes més... Sí. Sí? Aquí estic en això. Estic en això. És alguna cosa que em faria molta il·lusió. De fet, quan penso en un futur així ho projecto. I no sé quan pròxim està aquest futur, però sí, no? Primer la casa aquesta, dintre del cos, no? O dintre del que sóc jo, la Carla, diguéssim, per assentar tots aquests conceptes, però sí un cop m'hagi nutrit més amb tots aquestes facetes, sí que m'agradaria poder... Un dels projectes o un dels somnis professionals i personals és poder tenir un espai físic on poder compartir tot aquest coneixement i diferents teràpies que em vagi formant, no? Això m'encantaria. I comptar amb vosaltres, també. Però això m'encantaria, no? I sento que... Sí, també m'han dit, no? Ostres, sí, si estiguessis quiet en un lloc, o podries tenir el teu restaurant, o el teu centre, o la teva clínica, tot això. Sí, ja vindrà, però tot això que he anat recollint durant els meus 20, no? Que crec que també enriquirà aquest projecte futur o més estàtic, no? Serà dinàmic dintre d'un lloc físic estàtic. Així que sí, és una cosa que em fa moltíssima il·lusió i crec que cap aquí comença a anar la meva energia ara mateix. Sense presses, vull fer-ho tan bé com sigui possible. I llavors, bueno, mica en mica, deixant espai a que tot es vagi digerint, però sí que és una cosa que tinc en ment i que passarà. Passarà. I doncs així ja per anar acabant, quins consells donaries a la gent que té ganes d'això, de començar, però bueno, arriba al súper i tot és más de lo mismo i a vegades, clar, és que en els llibres, no, com el teu, per exemple, o d'altres semblants, que es parlen de coses que tu vas al súper i dius, ostres... I què faig? No? Per on començo? Per on començo, a la meitat de les coses ja ni són, no? Algú que ha sentit a parlar de tot això, dius, tinc ganes, però entre excuses que costa de trobar i tot això, com recomanaries que la gent s'hi posés? Mira, no és per res, no? Però l'intenció del meu últim llibre ha estat aquesta, no? De donar a conèixer aquest punt de vista. Llavors, doncs sí, recomano molt fer-li una ullada o poder llegir el llibre perquè et dono molts trucs, moltes pistes de com iniciar en aquest procés. El llibre Menjanet, no? En català, està en català, i en castellà Menjanet en català, i són portades diferents, però el contingut és el mateix. Fotos fetes a Cadaqués, per cert. No? Precioses. I doncs recomano moltíssim. Doncs això és una guia, a més és didàctica, tinc exercicis per fer a dintre i et faig preguntes, plantejaments, a part de que també hi ha tota aquesta part de fases, no? De com fer el canvi d'alimentació, t'acompanyo a fer el canvi amb llistes de la compra, amb menús, amb receptes, però previ a això hi ha tota aquesta part més teòrica, que crec que està escrita d'una forma molt amena. Hi ha gent que em diu, Carla, és que llegeixo el llibre, sembla que parli amb tu, no? Per com ho escrius, per com ho parles, i pretenc ser molt, molt propera, no? I ajudar-te, agafar-te de la mà en fer tot aquest canvi. Però jo crec que l'eina principal és tenir aquesta educació nutricional, tenir aquest coneixement del per què has de fer el canvi, o què t'aportarà, o com. No? Quan ho saps, tens més raons per ser ferm amb allò que vols fer, amb aquell pas. I bueno, crec que aquesta és l'eina més poderosa. Llegir, fonts fiables, veure d'on treus la informació, que avui en dia hi ha tanta exposició a informació a les xarxes que no hi tenen ni fonaments, però sí treure una bona font, no? I bueno, el meu llibre està documentat, hi ha molta recerca, a més hi ha referències a estudis i investigacions,
Però a part d'això, com posar-nos-hi? Doncs et diria que no posis en el teu plat coses que no trobaries en la naturalesa. No? Tu vas passejant per al camp i no trobes una bossa de patates fregides, per exemple, no? Trobes patates, fes-te'n tu a casa, si vols, de patates fregides i no abusis d'olis ni molt fregit, o pots fer-ho més en el forn i anar compaginant, per exemple. O a Estats Units vaig aprendre una expressió que deia "real food has no label", que vol dir que el menjar de veritat no té etiqueta, perquè tu agafes una poma, no necessites una llista d'ingredients ni una gran etiqueta, igual agafes unes anous o agafes unes pipes de girassol i no necessita una gran etiqueta. Són pipes de girassol, és una mandarina, és una poma i ja, no? I el teu cos sabrà fer-ne servir tots els seus components. Per tant, intentar evitar tot allò més processat, no? Treure de la cuina i de la nevera allò que va més envoltat de plàstics i que a més també farem un favor al planeta. Doncs començar per aquí i això és treure, no, aquestes coses i què portar? Doncs més fruites i més verdures, sobretot, per sobre de tot, i una manera molt fàcil de fer-ho és fer-te un batut verd. Per exemple. No? Boníssims. I que ara venen més de gust també, eh? Exacte, ara que ve més la caloreta, ara és quan millor entren, doncs començar a experimentar amb això, no? Fer-te batuts amb ingredients que tu ja coneixes que t'agraden, fer-ne barreges. Al meu llibre de batuts verds també hi ha moltes idees en allà, però això, no siguin batuts simplement de fruita, de plàtan i maduixa, sinó posa-hi una mica d'enciam, posa-hi una mica de cogombre, una mica d'àpid, no? Mica en mica, a més les teves papil·les gustatives s'aniran acostumant a aquests gustos i si primer et sembla una cosa molt estranya o un gust doncs, que no t'acaba de fer el pes, si li dones temps, no? a la teva llengua, al teu cos, perquè es vagi acostumant, després ho prendràs com si res i veuràs resultats bons en el teu cos. Fantàstic, Genial. Carla Zaplana, un plaer haver-te tingut avui als nostres estudis, compartir aquesta estoneta també amb nosaltres i amb els nostres oients, ja saps que pots venir quan vulguis. Havies estat alguna vegada a Vilafant, per cert? Sí que havia estat i a més havia estat també en algun altre programa, però ja fa com 3 o 4 anys. Molt bé. Però ja fa molt, ha plogut molt des de llavors. Doncs ja saps que pots tornar sempre que vulguis. Merci, moltes gràcies. Doncs res, ens veiem el dia 31 al vespre a Can Xiquet, en el web de Can Xiquet, hotelcanxiquet.com. Allà, doncs, per la gent que vulgui venir, trobarà tota la informació i si no per les xarxes, tant la Carla com jo estarem encantats de... Sí, ho anem compartint fins llavors i us tant. animem moltíssim a que vingueu i poder compartir, no? Crec que serà una nit molt màgica, Edgar, sí. I serà molt maco poder compartir amb tots vosaltres, així que allà us esperem. Allà ens veurem. Vinga, gràcies, Carla. Gràcies, Edgar Tarrés i Rosa A Ramiro. Ràdio Vilafant.